Molt important aquest missatge, Maria. Moltíssimes gràcies, ja que prendre consciència a casa de tot això que hem estat parlant i no malbaratar tant. Ara continuarem i ho farem anant al Perelló, on hem deixat a la nostra companya Carolina Femenia. Ja sabeu que el cicle de l'arròs avança imparable i ara és el temps de la Perellona. La nostra reportera està allà per a parlar-nos de com ha anat la campanya, però també per a compartir amb nosaltres aquest espectacle d'imatge. Àlex, la campanya ha anat molt bé en quant a qualitat de l'arròs, que és excepcional, però sí que és veritat que enguany ha hagut menys arròs degut a que ja ho hem contat en Terra Viva. A l'hora de... En la primavera va haver moltes pluges i va fer que tot es retardarà més. Però l'arròs, excepcional. I la Perellona, fantàstica. Una imatge preciosa, la descans d'arròs plens d'aigua, i per a que això passi és fonamental el treball de sequiers i també desguardes de les comportes. Les tanqueu per a que s'ompliga d'aigua. Sí, en aquest cas, per fer el nivell de la Perellona, nosaltres aportem l'aigua del riu Xúquer, que està més amunt. Arribem així per fer un nivell òptim per a la Perellona, i mentre es guardes de la Junta del Desau i de l'Albufera, que n'hi ha tres goles, com tu ja veu, que està la gola del Perelló, Perellonet, i la del Puigol, que està en el Saler. Ells graduen eixes comportes per a fer un nivell òptim de Perellona, i després, quan ja nosaltres tenim el nivell òptim, aportem l'aigua a l'Albufera i l'Albufera ja desaigua naturalment a la mar, ¿vale? Per a tindre un nivell òptim i no salinitzar-se els camps ni res. Molt bé, moltes gràcies, Nando. Ja veieu que hi ha un aprofitament de l'aigua, té un valor mediambiental molt important i també té un valor agrícola. No us oblidem que estem en els arrossars. Rafa, la Perellona se fa d'antigament perquè té un sentit molt important per al conreu de l'arròs. Sí, hola Carolina, bon dia. La Perellona és una de les pràctiques agronòmiques que els nostres avantpassats van començar a utilitzar per a impedir que en època hivernal aquestes temporades de llevant, les temporades forts de la mar, que antigament eren molt durs, inundaren les zones baixes de lo que és la zona de cultiu de l'arròs, i així s'impedirà que se salinitzaren les terres. Al mateix temps, aquesta gran quantitat de làmina d'aigua el que feia era impedir que en aquestes zones més baixes, que de per si ja són salinoses, pues, no pujar aquesta sal cap amunt, la mantinguera baix. Diguem que és un sistema que es va funcionar molt bé i que a dia d'avui continuem utilitzant, ja que, com sabeu tots, el sistema de salinització impedís que les plantes es reproduïsquen. Molt bé, moltes gràcies, Rafa. Un treball que es fa per això, per a que la sal no afecte tant a l'arròs, que és un gran enemic. I, a veure, Joan, aspecte mediambiental també, això és molt Terra Viva, aquesta temàtica de la Perellona. Atracció d'aus. Sí, tot i que la Perellona no es feia mediambientalment, sinó que es feia agronòmicament, i inconscientment el que fèiem era afavorir la riquesa de bifauna que coneguem avui en dia. Cada vegada que inundes, s'activen totes les matèries del sol, els cuquets, tot, va tot, i venen les aus i s'ho mengen. És que li feien dos collites, una d'arròs i una hivernal. Per això el futur del parc està lligat al futur de l'arròs, que és el que ha proporcionat això. Molt bé, moltes gràcies. Àlex, dos setmanes han tardat en omplir els camps d'arròs. M'han dit que la Perellona ha anat fantàstica, perquè damunt va ploure i això ho va afavorir. I en dos setmanetes o això ja es buidarà. Però tardarà un poquet, eh? Encara podem gaudir d'això, Àlex. És preciós, eh? Bones notícies, Carol, que almenys no l'oratge ajuda una miqueta, no?, a tots els processos, sí, de l'agricultura. Gràcies, important. Carol, per aquesta informació, per aquestes imatges tan boniques.